no és d'ara, però hi havia un petit local i estava, però allò va desaparèixer perquè allà el fes i va desaparèixer altres coses i va desaparèixer. I van quedar sense, semblaven els ambulants, com aquests les parades que viuen un poc i l'altre, doncs no té altre posar que aquest altre. Ens han aguantat, i això és d'agrair, que els agraeixo tot el cor, la ciència i la moral que han tingut, per esperar aquesta obra. Feia 3 anys que algú hi havia inaugurat. Fa 3 anys, 4, que va canviar el govern. Tinc de dir que va ser una sort pel poble de Gallatenes i molts pobles de Catalunya. Jo diria tots. Tots, perquè els diners que ens han rebut han sigut molt diferents. I aquí va ser la sort del canvi del govern, que va entendre que la cultura ha de començar des del poble per petit que sigui. I això és la realitat que va entendre i va tirar endavant. I sense aquesta realitat, si la cultura no la fem del poble, per petits que sigui, des de 200 habitants a 300, com és amb la cultura, com és amb l'esport, com és amb tot, si no es fa des de baix, malament. Per tant, era d'esperar que després de 30 anys de democràcia, la maduresa política del poble espanyol permetria plantejar les coses d'una manera més clara, més sincera, sense restriccions mentals. Quan es diu que no era formar part de les prioritats del país, normalment es fan servir les enquestes. I diu, la gent diuen, si vostè li pregunta al ciutadà què li preocupa més, no surt que li preocupa la institucionalització de Catalunya, no li surt l'Estatut, per exemple. Amb això es fa una autèntica fal·làcia. Si a mi em pregunten què és el que em preocupa més, jo diré que el que em preocupa més doncs, és l'habitatge de les meves filles, o el que em preocupa més és la pensió que haig de cobrar. I és acceptable que justament un text que ha estat aprovat per el 89% per referèndum al poble de Catalunya, ara unes persones que s'estan recusant mútuament en funció de les seves afinitats polítiques puguin posar i esmenar la plana a el que ha estat aprovat per referèndum pel poble de Catalunya? Bé, davant d'això, nosaltres vam reclamar i hem reclamat que si realment es produís això, el govern de Catalunya hauria de fer dues coses fonamentals. Primer, aplicar l'Estatut sense esperar cap sentència, sinó ja que està aprovat i legalment ho pot fer, apliqui l'Estatut. I segon, en cas que fos retallat, torni a consultar el poble de Catalunya. Que cosa que vam dir-ho abans, que ho digués el president Maragall, que sembla que ho diu, ho torna a dir ara. La quantitat d'originals que la gent presenta en els premis vol dir fins a quin punt hi ha capacitat, diguéssim, per desenvolupar des del punt de vista lingüístic i cultural del nostre país. Però necessitem el marc polític adequat perquè això pugui fructificar. I les tres coses, llengua, cultura i país, van íntimament lligades i aquest és un dels projectes fonamentals que com a Òmnium Cultural procurem fer en col·laboració amb totes les entitats que vulguin acompanyar-nos en aquest procés. Moltes gràcies. Cinquè i sisè, primer i segon, d'educació primària, dotat amb 70 euros per l'Ajuntament de Gallatenes. La guanyadora, Laura Canadell i Arau, de l'Escola Saint Sant Marc de Gallatenes, amb l'obra La tomba de l'esquelet. Fa lliurament del premi la senyora Maria Homs, directora de set del Saint Sant Marc de Gallatenes. Primària, dotat amb 120 euros per l'Ajuntament de Gallatenes. Guanyador, Josep Collell i Aromí, de l'Escola Saint Sant Marc de Gallatenes, amb l'obra Monstres del fons de l'estany. Fa el lliurament del premi el senyor Jeroni Vinyet, president comarcal d'Òmnium Cultural. Secretari, el senyor Jaume Ortiz. Premi Armand Quintana de Narrativa, dotat amb 2.500 euros per l'Ajuntament de Gallatenes i la Delegació d'Osona d'Òmnium Cultural i la publicació per publicacions de l'Abadia de Montserrat. El jurat ha acordat un ex aequo en l'entrega d'aquest premi, tenint com a guanyadors en Sergi Gil i Sala, de Barcelona, amb l'obra que porta per títol Set records, set contes. I farà el lliurament l'honorable senyor Joan Manuel Treserres, conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació de la Generalitat de Catalunya.
escriptor, no? Però m'acaben de dir que us he de dir quatre paraules. Moltes gràcies al jurat, moltes gràcies al poble de Calldetenes pel premi, i agafant les paraules que vam fer una estona, a seguir fent llengua, a seguir fent cultura i a seguir fent país. Gràcies. Josep Pont de Cava i Fuster, de Barcelona, amb l'obra que porta per títol L'indesitjable passatger. Farà el lliurament del premi el senyor Jordi Porta i Ribalta, president nacional d'Òmnium Cultural. Dotat amb 2.500 euros per la Caixa de Manlleu i la publicació per publicacions de l'Abadia de Montserrat. L'autor és Jordi Colomer, de Banyoles. L'obra porta per títol L'estany utòpic i fa el lliurament el senyor Didac Guerrero i Autet, director general de la Caixa de Manlleu. I jo ara vull fer també entrega a una placa commemorativa d'en Jordi Porta en agraïment als anys i dedicació i col·laboració dels Premis Literaris de Calldetenes. En aquests 28 anys l'Òmnium ha estat amb el poble de Calldetenes al servei del país i de la nostra, dels Països Catalans. Avui em sembla que ens toca, amb 28 anys, fer-los doncs aquesta placa commemorativa, i li donarem al president Jordi Porta.